Els que no vam estudiar a Barcelona i per tant no el vam tenir de professor, Badia i Margarit era evidentment sobretot un referent bibliogràfic que havia tocat moltes tecles, pràcticament totes, de la filologia, la gramàtica, evidentment l'onomàstica fins i tot, la sociolingüística com un dels introductors, etc. etc. Però a més jo el recordo amb un paper diferent que és el de president del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana el 1986. Els que portàvem l'organització, en aquest cas des de la delegació de Lleida, en Josep Bellverdú, i jo com a secretari, que era un estudiant encara en aquells moments, vam tenir-hi unes reunions, i vam fer unes reunions generals, en recordo una al Castell de Mequinensa, realment memorables. També val la pena recordar aquest Badia i Margarit.